i també com a professora de llengua castellana. Estic molt contenta de veure't aquí, Vinyet Rosés, perquè tenim aquí l'honor de tenir una professora de llengua castellana en fi, admirada per molta gent. Jo tinc aquí també algun alumne de la meva matèria i jo soc, no humilment, perquè no vull estar a l'alçada de Joan Mena, però soc també producte d'aquest adoctrinament que es veu, que es produeix a Catalunya, perquè jo soc llicenciada en Filologia Hispànica. I sembla ser que no van adoctrinar tan malament que m'estimo tant de la llengua castellana i la literatura que m'he fet professional d'aquest tema. Vaig a llegir algunes notícies, alguns retalls que he trobat, alguns llibres de text casualment de la Comunitat de Madrid. Antonio Machado se fue a Francia con su familia y Lorca murió, no sabemos por qué. El feminismo es una confrontación entre sexos. Estic extraït fragments de llibres de text de la Comunitat de Madrid guardada per aquest tema. El salario mínimo es una causa de desempleo. En fi, podria donar molts i molts exemples d'adoctrinaments, però em sembla que el més flagrant, tant que es queixa el govern del PP, és que el Ministeri d'Educació pone en marxa su plan per adoctrinar a los alumnos sobre el himno, la bandera y la defensa de España. Hace dos años el Ministerio ratificó junto al Ministerio de Defensa un acuerdo para que los estudiantes se familiarizasen con los símbolos nacionales. El departamento de Méndez de Vigo está elaborando unidades didácticas que puedan ser empleadas por los docentes. La comisión de seguimiento de este convenio se ha reunido en varias ocasiones y la reunión asiste personal militar de defensa. Si això no és adoctrina, si això no és adoctrina, com s'atreveixen a dir que estem adoctrinant els alumnes de les nostres escoles, de les nostres institucions? Com s'atreveixen? Som professionals i des d'aquí faig un clam per la tasca que s'està fent en condicions molt complicades productes de la crisi econòmica de tots els professionals de l'ensenyament. No només els professors, sinó també els pares, les mares, els alumnes, tots els que formen la comunitat educativa. I per acabar la meva intervenció, doncs m'ha fet gràcia portar una pregunta que farà, que l'ha fet ja, el grup de Compromís, al gobierno, Compromís pregunta al gobierno si investigará los colegios en los que estudiaron sus imputados por corrupción al gobierno del PP. El diputado de Compromís, Ignasi Candel, ha registrado una pregunta en el Congreso para el gobierno criticando sus acusaciones de adoctrinamiento en las escuelas de Cataluña. El Ministerio de Educación ha enviado requerimientos al Departamento de Enseñanza y a vos, doncs, precisament al cap de Compromís, és donat que estan tan preocupats, és una mostra sincera d'aquest adoctrinament que sembla que fem a Catalunya, doncs que investiguin altres llocs a veure si realment això estava